l'armari. Una bona llum, una ampolla d'aigua, una cosa... Una miqueta que hem fet la parada i mira, només que hem fet complicat que hem fet la parada. Gros! De més n'ha enganxat un que pixa de collons. Fas bé. El meu es pone boca la sombra. Si és qüestió de passar tal com cau. Bueno, no deixava que manera d'omplir. Bé, practica. A veure, provo. Sí, quatre. Estan explicant, deixeu de veure i passeu a dins d'escoltar, home. Bueno, però jo no puc veure dins. No, home, no, feu el que vulgueu.
Mira,